Són les grans tortugues ninja. Són les grans tortugues ninja. Són les grans tortugues ninja. Podem tortugar. És l'equip de lluita més ardit. Victòria sobre un món ple de neguit. I si ataca el malvat trinxant, tortugues contraatac. Són les grans tortugues ninja. Són les grans tortugues ninja. Són les grans tortugues ninja. Les tortugues. Les fabuloses tortugues ninja. Estat de xoc. Hem d'arribar al generador d'energia. Corre, Michelangelo! Poder tortuga! M'imagino que passeu molt dels cartells de prohibit el pas. Va, esguerros de la natura, no podeu competir amb ninjas del nostre nivell. Ei, nano, a nosaltres no ens supera cap ninja! Bon dia, companys, aquest no és lloc per discutir-se. Parlant de salts d'altura. Vols ballar, esquifit? Una tècnica excel·lent, però et donaré un consell. Has de practicar més l'abraçada d'espatlla. Retirada! No corris tant, maco. Us heu atrevit a atacar-nos, però ara provareu la fúria d'en Megabol. Mega, què? Tranquil, amic! De seguida et pujo, company! Seguim-los! Bon dia! Sembla que tenen pressa. Qui deuen ser, aquests ganàpies? I què ha volgut dir amb allò de provar la fúria d'en Megabol? Potser hauríem d'anar alerta amb els electrodomèstics de casa. Tinc això, nois. No entenc què hi diu. Ho deu haver escrit un metge. Potser ho podem desxifrar amb el meu descodificador a casa. Val la pena intentar-ho. Anem! Aquest és el tercer atac d'avui a l'estil ninja. No hi ha cap dubte que és obra dels criminals més famosos de la ciutat, les fabuloses tortugues mutants ninja. No hi ha cap dubte. Tenim un nou agent publicitari. Aquest pas tota la ciutat ens culparà a nosaltres. Doncs hem de descobrir què pretenen aquells ninjas. Donatello, mira si pots desxifrar l'escrit. Només hi ha dues paraules senceres. La primera és Emeryville. És el nom de la central elèctrica on ens hem esbatussat amb els ninjas. I l'altra és Green Power. Green Power? Anem! Green Power és el nom d'una empresa que investiga energies alternatives i han intentat saquejar una central elèctrica. I Green Power podria ser el seu pròxim objectiu. Sí! Oh, i ara què? Quiets! Wesley Knight, coronel de les Forces Armades dels Estats Units. I vosaltres sou els meus presoners. Qui són aquells tocants del bolet? No ho sé, però si es pensen que ens capturaran, van arreglats. No l'ha donat mai un cop de closca? Tenim les armes i manem nosaltres. Agafem-los! Au, va, agafa això, soca! Ei, tu, dona'm això, soldadet de plom!
A terra! On s'han ficat? Tinc ordres de detenir aquelles tortugues i penso complir la missió. Qui són aquells? Darkwater. Exacte, April. Darkwater. En saps alguna cosa? Poca cosa, però què passa? No he tingut notícies vostres des que ha començat aquesta onada de crims ninja. És que hem estat molt ocupats. Darkwater entrena els comandos militars d'èlite. També fabriquen armes militars de superalta tecnologia. Tot plegat és secret. I com és que en saps tantes coses, April? És que fa temps que vaig sortir amb un dels seus científics. Mira què més pots esbrinar d'aquesta organització, d'acord? No sabem ben bé per què, però ens persegueixen. Està bé, nois, però què passa exactament? I on sou? A l'edifici de Green Power. Però no ens hi estarem gaire. Adéu! Mita'ls! Els hem de seguir. Potser ens portaran fins al seu quarter general. I en Megaball, sigui qui sigui. Molt bé, a veure què trobem de Darkwater als arxius. O'Neill, hi ha hagut un robatori a l'edifici de Green Power. 10-1, que són les teves tortugues, ocupa-te'n. Ves. Si justament m'han dit que eren allà, però no poden haver sigut ells. Arribaré al fons de la qüestió. Deuen fer servir aquell vell hangar d'avions com a quarter general. Ben fet, nois. Gràcies al meu entrenament no s'us pot resistir res. I quan tingui la font d'energia que em fa falta, serem els amos de tota la ciutat. Mentrestant fareu fet amb aquesta bateria d'alta capacitat. El poder és meu! Potser surto amb un ciri trencat, però aquell individu deu ser Megavolt. I no serà fàcil de parar-li els peus. Aquesta gent sempre té un pla. Ara hem de descobrir quin. Com? Penses entrar-hi tan fresc a preguntar-li? Ara que ho dius? Sí. Què? Seguiu-me el joc, nois. Ara, soldats, ens hem de preparar per l'assalt final. No corris tant, Megaball. Qui sou vosaltres? Com és que sabeu el meu nom? Sabem moltes coses de tu. De fet, volem entrar en la vostra organització. Per quin motiu hauria d'admetre 4 esguerros al meu equip? Que no estàs al dia? Som els delinqüents més famosos de la ciutat i t'ho demostrarem guanyant un grup dels teus millors ninjas. Admeto que teniu valor, però només hi ha una manera d'entrar a l'equip, i és guanyar-me a mi. Leonardo, la pròxima vegada que tinguis un gran pla, recorda'm que no et faci cas. Ara veieu el poder de Megaball! Per això necessita tanta energia, per convertir l'energia en matèria. Sí, i a nosaltres en bruixetes. Il·lusos! Un atac frontal no els servirà de res, ja! I un atac lateral, nano. Ara! I ara el cop de gràcia. No teniu por, això està bé. Tindreu l'honor d'entrar en el meu grup de ninjas. Comandant, al final hem descobert la localització del laboratori. Ben fet, senyors. Tinc una missió especial per vosaltres. Robar el premi que busco fa mesos. I per assegurar-me que no teniu males intencions, 6 dels meus millors guerrers ninja us hi acompanyaran. Estem segurs que el delicte ha estat comès pels ninjas que tenen la ciutat atemorida. I sense cap mena de dubte han fet servir aquesta arma tradicional ninja per forçar la porta. És el sai d'en Rafael. Nois, no ho podem fer. Però si descobrim què busca en Megaball, ens donarà una pista de com aturar-lo.
Aquell sapastre ens ha fet entrar en una fàbrica de mobles? El comunicador. Ara no contestis. Nois, contesteu! Nois, sóc l'April, però què passa? Aquí l'April. O'Neill, una alarma silenciosa s'acaba d'activar a la fàbrica DW. Vés a mirar què passa. De seguida. Bon dia! Alguna cosa em diu que aquí no fan pizzas, Michelangelo. Sembla una forma d'energia superconcentrada. Companys, no podem permetre que se surtin amb la seva. Esclar que no. Prepareu-vos per atacar-los. No us moveu! Sabia que vosaltres, bestioles verdes, éreu els responsables de tot aquest problema. Soldats, capturin aquestes tortugues i els seus còmplices. Molt bé! Endavant, tortugues! No m'ho puc creure. Els nois van d'acord amb els ninjas. S'han tornat dolents. Vinga, l'única manera de sortir d'aquí és continuar amb els ninjas. Ens tornarem a veure les cares! I llavors sereu meus. Per fi, la font d'energia més poderosa i més compacta que s'ha inventat mai. Heu fet un bon servei, tortugues. Aleshores ens hem guanyat el dret de saber de què va tot això. Que no sabíeu tantes coses de mi. Ara que això no ho podíeu saber de cap manera. Jo era el seu millor guerrer, expert en totes les arts marcials, però aleshores ells em van fer això, em van convertir en això, i ara me les pagaran. Bon dia! Aquest paio és més lleig que un pecat. Però ara tinc la meva font d'energia il·limitada. Aturem-lo! La transformació és completa. L'Àlex Winter ja no existeix. L'únic que queda és... en Megaball! Ara puc crear matèria electrificada a gran escala, inclosa la meva nova armadura. Hem de travessar l'armadura com sigui! Va, uns insectes insignificants no m'aturareu! Som tortugues, tu ets l'insecte. Ja n'hi ha prou! Ja! Que s'escapa! Nois, em sembla que anirem de morros per terra. Ha arribat l'hora de la revenja. L'hem de seguir, vinga! Algú de vosaltres té la més mínima idea de què va tot això? No, però almenys sabem que el nom autèntic d'en Megavolt és Alex Winter. Què devia voler dir amb allò que ells li havien fet això? I què pinta un laboratori científic disfressat de fàbrica de mobles? Que es diu DW Societat Anònima. DW? Creieu que deu estar relacionat amb Darkwater? Hi ha una persona que potser ho sap. April, necessitem la teva ajuda. Busca informació sobre un tal Alex Winter. Ara es fa dir Megaball, però podria haver estat un agent de Darkwater. Per què? Per ajudar-vos a cometre un altre delicte? Us he vist amb aquells ninjas. No, April, no. Només volíem que... Molt bé, quiets! Ostres, no, un altre cop no. Aquesta vegada us tinc, rèptils llafiscosos. Em rebenta donar-li la raó, però em sembla que la té.
Ara no us escapareu, tortugues. I ara què fem, nanos? Només podem fer una cosa. Rendir-nos. Ja l'heu sentit, Què? N'hem de treure respostes clares. Potser és l'única manera. He vist les tortugues i aquells ninjas com s'escapaven amb la placa d'energia. I ara volen que els passi una informació secreta sobre un home que treballava per Darkwater. Un home que es fa dir... Megabol. Com has pogut tenir accés a informació secreta de Darkwater? Vaig sortir amb un noi que hi treballa. Però si les tortugues s'han tornat dolentes, trairia el meu país. Oh, si hi hagués alguna manera de saber-ho del cert. April, hi ha una mena d'insecte elèctric fora de si que està destrossant la ciutat. Senyor Thompson, segur que estava bé? Vés-hi de seguida. Aquesta cosa es fa dir Megabol. Ha dit Megabol? Molt bé. Vosaltres 4. Per què heu robat la font d'energia de Darkwater? Ja li hem dit. Ens volíem infiltrar a l'organització dels ninjas. I hem descobert que la dirigeix un home que es diu Alex Winter. Escolta'm bé, poca solta! L'Alex Winter va ser el millor agent que ha passat per Darkwater i va donar la vida pel seu país. Ens ha de creure. L'Alex Winter encara és viu. I té una mena de poder elèctric estrany. I està com una cabra. Està parlant d'un heroi, senyor. Per mi ja us podeu podrir aquí. S'hauria de passar el descafeinat. Quin desastre! En Megabol al carrer, nosaltres tancats i l'única persona que ens pot ajudar és l'April. I es pensa que som els dolents de la pel·lícula. En resum, no és un dels nostres millors dies. Nois, on sou? Dubto que ara ho vulguis saber, April. És important. He descobert coses de l'Alex Winter. Som a la central de Darkwater. Detinguts. Oh, no patiu, us trauré de seguida. I, nois... Què, April? Perdó per haver dubtat de vosaltres. Fora del mig, civils insignificants! D'aquí a una hora m'hauré venjat de tots. Tens 10 segons per convèncer-me de no tancar-te per ser còmplice d'aquells 4. Per això... És un informe de l'operació final, el pla de Darkwater per crear un guerrer invencible. L'operació final va ser un fracàs. N'estic al corrent. Ah, sí? Sabia que van experimentar amb un home que es deia Alex Winter? Què? Oh, té raó. L'operació final no va ser un fracàs. Va donar a Winter el poder de crear matèria electrificada amb la punta dels dits. Però va quedar molt desfigurat. I va entrenar un grup de ninjas perquè robessin fonts d'energia pel seu poder. I ara té la vostra superbateria energètica i vol venjança. Venjança? Venjança contra qui? Ei, llest, a tu què et sembla? Contra Darkwater. S'ha fet una mena d'armadura de matèria electrificada. I fa 20 minuts l'han vist que anava cap a l'oest de la ciutat. A l'oest? Doncs deu anar al nostre centre principal d'investigació. Com pot estar tan segur? Perquè allà és on es va dur a terme l'operació final. He de mobilitzar els homes. Us en podeu anar, de moment. Hem vist el que pot fer amb Megabol. Aquests homes no li podran fer res. Anem a la furgoneta. Alto! Siguis el que siguis! No! El laboratori d'armes. Perfecte. Un prototip de bomba. Soldats, ocupin posicions. Molt impressionant, Knight, però fas tard. D'aquí a 3 minuts, aquest volarà per l'aire.
Aquests laboratoris són plens de productes químics i gens mutadors. Una explosió els enviaria a l'atmosfera i a la ciutat. Obriu foc! Les teves joguines no em poden fer cap mal. És inútil. No, no ho és. Apartin-se i deixin fer a les tortugues. Com voleu passar-lo? En menys de 2 minuts aquest lloc explotarà. Hem donat massa importància a la seva energia. Només és electricitat, i l'electricitat es pot apagar. Capto la teva idea. Rafael, vine amb mi. Nois, prepareu-vos per carregar la bomba a la furgoneta. Ei, Ganàpia! Som aquí! Useu desafiar-me? Oh, i tant, escarbat reinflat! Quin reportatge! Això farà canviar en Barn d'opinió. Tens una punteria tan dolenta com la teva imatge, carallot! Això deu ser la bomba. I només tenim 30 segons. Au, vinga, correm! Vinga, cervell de mosquit, a veure si ens toques. Ara veureu. Molt bé, li hem provocat un curtcircuit. I ara busco el moment de donar el cop. No, no pot ser. M'he descarregat. Corre, Michelangelo. Si no té un subministrament d'energia, no pot generar matèria electrificada. És inofensiu. Ho he d'admetre. Heu tingut èxit on nosaltres hem fallat. T'has convençut que estem al mateix bàndol? Sí. És clar que oficialment encara tinc ordres de detenir-vos. Però si mai necessiteu la meva ajuda, faré el que pugui. Em giraré d'esquena 30 segons. Us aconsello que desaparegueu d'aquí abans no... Que ràpids. Sí, ja ho fan, això. Tinc la sensació que ens sentirem parlar més de les tortugues ninja. Està de broma, coronel Knight? Tota la ciutat en sentirà parlar.